Porta Colom s'ha despert amb l'alarma d'un incendi. Un local comercial al carrer de Sant Ugores treia molt de fum. El desplegament de mitjans ha estat gros, l'habitual, segons el protocol d'incendis. En total, 4 unitats dels bombers de Mallorca, provinents de Felanitx i Manacor. La rapidesa de l'actuació ha fet que tot quedés en un ensurt. No hi ha hagut ni ferits ni desallotjats i els danys materials són mínims. Segons els bombers de Mallorca, un llum ha iniciat el foc.